moltes gràcies, senyor secretari. Comencem aquesta sessió del ple comarcal, que ara mateix m'informen que es comença també a retransmetre en directe pel canal de YouTube. I en tot cas, doncs, dir-vos bon vespre a tothom. Avui, 24 de febrer de 2021, aquest primer ple que fem després d'haver canviat el règim de sessions, per tant, és el primer ple ordinari d'aquest any 2021, que ara se celebraran cada 2 mesos per donar continuïtat a la necessitat que tenim d'anar endengallant els temes que portem com a Consell Comarcal i que per això es va decidir en l'últim ple aquest canvi en el règim de sessions. Bé, doncs, sense més preàmbuls, entrem a l'ordre del dia d'avui. El primer punt és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha alguna consideració a fer. Alguna qüestió? D'acord. Recordeu que per una major agilitat en el transcurs de les sessions telemàtiques, primer demanem vots en contra. No n'hi ha. Abstencions? Tampoc. I, per tant, ja diem que el punt queda aprovat per unanimitat dels assistents. Recordeu que el procediment de votació és sempre a través de l'opció d'aixecar la mà del Zoom, dins de l'apartat de participants. Molt bé. President, disculpi, el senyor Josep Tió m'està dient que té problemes per connectar-se. No sé si vol deixar-li 5 minuts més. Doncs resulta que obligatòriament ho hem de fer, perquè hem de garantir, per garantir la integritat de la sessió, és necessari mantenir el dret de tots els consellers i conselleres que volen participar de la sessió i que no excusen assistència. Si li sembla bé, potser el truco i potser deixo el meu telèfon que com a mínim vostè el vagi sentint. Sí, intentem d'agilitzar al màxim, però em sap molt greu. De moment hem d'esperar que el senyor Josep Tió es connecti i, a més, li haurem de preguntar sobre el sentit del vot a l'hora d'aprovar l'acte. Disculpeu, estem intentant de resoldre aquest tema i crec que en un minut podem reprendre la sessió. Mentrestant, faig un recordatori. Aquesta opció d'aixecar la mà, que és l'opció que fem servir en la sessió de Zoom pels consellers i conselleres, la trobareu anant a la part inferior de les vostres pantalles. Recordeu que a l'hora de votar, a la part de apreteu en el botó de participants,
us apareixen els participants de la sessió a la dreta de la pantalla i després hi ha una opció a la part de baix que diu d'aixecar la mà. President, tinc aquí el senyor Josep Tió mitjançant connexió amb mòbil, que en principi ens sent i també podrà exercir el seu dret a vot i el que calgui. Correcte? Val. Perfecte. Perdoneu una cosa, estic veient, algú pot ser que m'estigui dient que no veu l'opció d'aixecar la mà a la part de participants? Sí. Sí, no hi és. Jordi Casanova ho ha comentat. Són diverses persones. I sempre sortia, eh? Avui no em surten a mi. Avui no surt. Has actualitzat alguna versió o alguna cosa? A veure, si aneu a mi també em sortia aquí. Reaccions. Que diu reaccions. Avui me surten aquí, a mi. Llavors, Participants. però llavors és a damunt de la imatge, eh? En la darrera icona, almenys la meva, que diu reaccions, allà em surt la mà. Sí, el que passa és que... sí, d'acord. Perfecte. Abans estava participants i ara em surt aquí. Moltes gràcies, vicepresidenta. És cert, és cert. Recordeu que sempre us comentàvem que no es fes servir l'opció de les icones de reaccions, doncs ara resulta que han canviat una opció a l'aplicació del Zoom i han transferit aquest botó que abans estava a sota de participants, ho trobareu a reaccions en un botó en el desplegable que posa aixecar la mà. Mana, Josep. D'acord. Jo ja està connectat telemàticament. Molt bé. Doncs, en tot cas, el sentit del vot referent a l'aprovació de l'acte? Per part del senyor Josep Tió. És positiu, Entenc? Ho ha confirmat? Sí? Per tant, senyor secretari, la votació de l'aprovació de l'acte ja està, finalitzada. Sí? Sí. Molt bé. Doncs anem al següent punt de l'ordre del dia, que és la delegació del Consell Comarcal d'Osona al Consorci d'Osona de Serveis Socials per a la gestió i finançament dels serveis socials i altres programes d'acció social. Explica aquest punt el conseller d'Acció Social, el senyor Rafa Cuenca. Gràcies, president. Bon vespre a tothom. Bàsicament és el que diu el títol, és aquesta delegació que fa el Consell Comarcal, el Consorci d'Osona de Serveis Socials, per la gestió i el finançament de programes que estan dins del contracte de programa de serveis socials, també del contracte de programa amb l'Institut Català de la Dona i de diferents programes de la Diputació de Barcelona. Cada any aprovem aquesta delegació que fa el Consell Comarcal al Consorci i estem treballant perquè de cara al 2022 no sigui necessària aquesta delegació, sinó que el finançament vingui directament al Consorci de Zona de Serveis Socials com a ens dependent del Consell Comarcal i prestador dels serveis socials de la nostra comarca. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha alguna qüestió? Algun dubte? No hi és, doncs procedim a votació, sisplau. Vots en contra? Abstencions? No n'hi ha, per tant, el punt queda aprovat per unanimitat. Molt bé, doncs moltes gràcies. Anem al següent, el tercer punt, que és la modificació de l'ordenança fiscal reguladora del preu públic per a la prestació del servei de cessió de carpes als ajuntaments de la comarca. Explica aquest punt el conseller de Turisme i Règim Intern del Consell Comarcal, el senyor Àlex Montanyà.
Em sentiu ara? Ara sí. Sí? És el punt? Sí. Disculpa, president. És el punt Endavant, conseller. Com? Endavant, endavant. El punt número 1, perdona, És el punt de l'ordenança fiscal reguladora del preu públic per la prestació del servei de cessió de carpes als ajuntaments de la comarca. Sí, és que això no em corresponia a mi, disculpa. D'acord. Sí. D'acord. Pensava que... D'acord. Val. En tot cas, per tant, qui defensava aquest punt? El conseller Jordi Bruc, potser? Correcte. No, jo no. No. Ja ho entomo jo, doncs cap problema. D'acord. Directament penja de la meva àrea, normalment sempre es feia des de turisme, cap problema. Al final es tracta de modificar els preus i bàsicament el que vam comentar a la comissió informativa era que es posava que si la carpa se cedia més de 5 dies s'incrementava a 3,5 euros per dia. Bàsicament es proposava fer aquest tipus de millora amb les carpes que, com sabeu, des de turisme cedeixen als ajuntaments, aquestes petites de 3x3 i la gran que és de 20x10, però aquesta sí que no hi ha aquest increment. Molt bé, era un punt senzill, però gràcies, vicepresident. Molt bé, doncs queda explicat. Hi ha algun aclariment a fer, alguna qüestió? No? Doncs procedim a votació. Vots a favor? Disculpes, vots en contra? Abstencions? No n'hi ha, per tant, el punt queda aprovat. Moltes gràcies. Anem al següent, que és la modificació de l'ordenança fiscal reguladora del preu públic per a la prestació del servei d'ajuda a domicili. Ens explica aquest punt el conseller Rafa Cuenca. Gràcies, president. Es tracta de la modificació de la part de copagament que fan les persones usuàries del servei d'ajuda a domicili. En aquest cas, aquells 7 euros hora que es pagaven fins ara es mantenen, excepte el cap de setmana i els dies festius, que s'incrementa fins a 11,56 euros. El motiu principal d'aquest canvi és plasmar en aquest preu hora el cost hora, que realment sí que és diferent entre setmana i els caps de setmana, i també ens servirà per intentar que algunes males praxis que es podrien arribar a donar, precisament per aquesta no diferència de preu entre la setmana i el cap de setmana, poder-les aplicar. Molt bé. D'acord. Recordeu silenciar en cas que us truquin. D'acord, doncs anem a... No sé si hi ha intervencions en aquest punt. Alguna qüestió? No n'hi ha. Per tant, procedim a votació. Vots en contra? No hi són. Abstencions? Tampoc. I, per tant, el punt queda aprovat també per unanimitat dels assistents. El següent és la modificació de l'aportació econòmica anual de les entitats privades de l'Organització Especial Osona Turisme per a l'exercici 2021. Ara sí, aquest punt l'explica el conseller de Turisme i Règim Intern, el senyor Àlex Muntanyà. Sí, ara sí, gràcies, president. Sí, hi ha aquestes 3 entitats privades, el CEDO, l'Associació d'Agència de Viatges i el Col·lectiu Osona Cuina. S'hi ha afegit aquest any 2021 l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria i Turisme del Moianès i d'Osona. I l'any passat, l'any 2020, vam condonar la quota que aportaven a Osona Turisme per un import total al voltant dels 3.000 euros i enguany, d'acord amb totes les restriccions del Covid i per no gravar-los, s'ha considerat condonar aquestes quotes també en aquestes 4 entitats privades. Molt bé. Alguna qüestió referent a aquesta explicació? No? Doncs procedim a votació. Vots en contra? Abstencions?
Tampoc no hi són, per tant, el punt queda aprovat per unanimitat. D'acord, anem al següent punt, que és una adjudicació de contracte, en aquest cas del servei de transport escolar obligatori i no obligatori en la modalitat de servei discrecional amb l'aportació de persones acompanyants gestionat pel Consell Comarcal d'Osona. Explica aquest punt la consellera d'Educació del nostre Consell Comarcal, la senyora Sònia Muñoz. Sí, hola, bona tarda. Aviam, venim d'una pròrroga forçada per les impugnacions que ens van posar, però hem de dir que vam guanyar aquestes impugnacions i era una pròrroga que anava d'aquest contracte fins al setembre. Llavors, per tant, es reprèn la licitació i ara adjudicarem aquest contracte a partir de l'abril d'aquest any 2021 fins al curs 24-25. Es fa de l'abril fins a final de curs 21-22, 22-23 i fins al curs 24-25. No es van presentar, o sigui, no es presenten les mateixes empreses que ja funcionaven amb el transport escolar obligatori i no obligatori. No hi ha canvis significatius amb aquesta contractació nova. Algun vetllador més, però diria que fins i tot no s'han ni rebaixat preus, vull dir, ha quedat tot molt igual, que és un contracte que m'he apuntat l'import de 3.835.739,80, que queden tots els lots coberts, totes les rutes queden cobertes i el detall de rutes, imports i això ho podeu veure amb la documentació. I res, un cop aprovat es durà a terme aquest contracte nou del Servei de Transport Escolar de la comarca d'Osona. Res més, si hi ha alguna pregunta, alguna intervenció. Exactament. Alguna intervenció? No? Doncs procedim a votació. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs el punt queda aprovat. Merci. Gràcies, consellera. Anem al següent, que és l'encàrrec a mitjà propi, prestació del servei d'ajuda a domicili a la Fundació S21 del Consorci de Salut i Social de Catalunya. Explica aquest punt també el conseller, senyor Rafa Cuenca. Gràcies, president. Doncs aquest és l'últim pas o un dels últims passos del que hem anat parlant en els darrers plens. És l'encàrrec a mitjà propi del servei d'ajuda a domicili. Com a membres adherits al Consorci de Salut i Social de Catalunya encarreguem a aquest organisme públic la prestació del SAT, tal com es va acordar en el seu dia amb totes les àrees bàsiques de la nostra comarca. El Consorci de Salut i Social de Catalunya forma el 100% d'aquesta fundació, la Fundació S21, des d'on presten aquest servei i, per tant, fem aquest encàrrec. Comentar-vos que, finalment, el preu hora és un pèl menor al que es va parlar inicialment i que va poder parlar el Consell d'Alcaldes. Aquests preus, finalment, seran pel que fa a la pensió domiciliària, de 21,90 entre setmana i de 26,46 al cap de setmana, i pel que fa a la neteja de la llar seran 19,61. Com sabeu, la Generalitat cobreix 10,72 € d'aquest preu, l'usuari 7 € o 11,56 els caps de setmana, com hem parlat abans, i la resta del preu hora la porten els ajuntaments. Tenim el compromís de la Generalitat que aquests 10,72 augmentaran en els propers finançaments i així ho esperem perquè això permetria o ens permetrà reduir la part del preu hora que aporten els ajuntaments. És important, jo penso, en aquest punt, agrair a totes les persones tècniques i polítiques que han intervingut en aquest canvi de gestió del SAT i que es produirà a partir del proper dilluns a dia 1 de març i que ens permetrà una gestió que, a part de pública, ens permetrà una gestió molt més propera, de control diari i, en el fons, de millora del servei, que és el que perseguim. Molt bé. Moltes gràcies, conseller. Alguna qüestió? No hi és, per tant, procedim a votació. Vots en contra? Abstencions?
No, doncs el punt queda aprovat. Gràcies a tots i, en tot cas, grans reptes pel futur i per començar en breu. Molt bé, doncs anem a un seguit de punts de l'ordre del dia, que sabeu que són els que es donen periòdicament en el ple comarcal de donar compte dels diferents estats d'intervenció dins del Consell Comarcal d'Osona. El primer punt és donar compte de l'informe del període mig de pagaments a proveïdors corresponent al quart trimestre de 2020. En aquest punt, que en donem compte i que ha estat a disposició de tots els consellers i conselleres en el gestor d'expedients, no sé si hi ha alguna qüestió. No hi és, per tant, només és donar compte. Algú manifesta alguna incidència? No? Per tant, anem al següent punt, que és el 9è, i aquest és donar compte de l'informe de morositat corresponent al quart trimestre de 2020. No sé si hi ha alguna qüestió. No. En tot cas, algú manifesta alguna incidència o no està assabentat? No. Per tant, anem al 10è punt, que és donar compte de l'estat d'execució del pressupost del quart trimestre de 2020. Alguna qüestió? No es manifesta alguna incidència o no es sent assabentat? Tampoc. D'acord, doncs anem al punt 11è, que és la ratificació d'una resolució de presidència d'aprovació de la modificació del projecte de l'estació de tractament d'aigua potable, ETAP, d'Osona Nord i el Voltreganès en la segona fase. Explica aquest punt el conseller de Cicle de l'Aigua, el senyor Èric Sivina. Bé, bona tarda a tothom. Doncs bé, aquest punt és la modificació del projecte que es va fer després de l'adjudicació que va guanyar els constructors. Van fer unes diverses propostes que milloraven el projecte inicial, tema accessibilitat, tema de fangs, s'ha canviat d'ubicació un parell de coses que ens ha permès desplaçar el CO2, s'han canviat temes d'urbanització i diferents coses que s'adeqüen en aquest projecte. En cap moment aquest modificat ha comportat un canvi en la línia del procés de tractament. És una proposta de millores que ens millora la planta. Què va passar? Doncs que amb la nova llei de contractes, si se supera un 3% dels preus contradictoris de partides noves, doncs s'ha de fer un modificat. I això és el que ens ha portat a fer aquesta modificació d'avui. Aquest seguit de millores del projecte que l'equip tècnic va valorar positivament i que convenien a la planta. I aquestes coses ens porten una millora al projecte, que ens costa els mateixos diners que ens costava l'altre, però amb aquestes modificacions. Per tant, s'ha d'aprovar el modificat perquè superem aquest percentatge del 3%. I això és el que portem a aprovació, aquesta ratificació d'aquest modificat que ens permetrà aplicar-hi aquestes millores a la planta. No sé si hi ha alguna cosa al respecte. Alguna qüestió? No, doncs, gràcies, conseller. Passem a votació. Vots en contra? Abstencions? Tampoc no hi són, per tant, queda aprovat aquest punt també per unanimitat. El següent és donar compte dels convenis aprovats per la Comissió Permanent del Ple. Convenis que també han estat a la disposició de tothom. No sé si algú vol fer algun comentari o és necessari algun aclariment sobre els convenis aprovats per la Comissió Permanent de Ple. Entenc que no. Algú manifesta alguna incidència o no donar-se per assabentat? Tampoc. Per tant, anem al 13è punt, que és donar compte de les resolucions de presidència, vicepresidència i gerència. En aquest punt no sé si és necessari algun aclariment sobre aquestes resolucions que han estat a disposició de tothom en el temps preceptiu abans de la celebració de la sessió.
No, doncs, en tot cas, alguna incidència o algú no es dona per assabentat? Jo volia manifestar que en aquest punt de l'ordre del dia m'haig de desconnectar per motius personals. Moltes gràcies i bona tarda. D'acord, gràcies, conseller. I gràcies per avisar perquè d'aquesta manera és un millor control de la sessió. En tot cas, entenc que el 13è punt, que és donar compte de les resolucions, doncs queda que n'hem donat compte i que no hi ha... que tothom es dona per assabentat. Molt bé, doncs anem a l'últim punt de l'ordre del dia, que és l'apartat de pregs i preguntes del ple comarcal. Tenim la lectura d'un text que es va parlar a Junta de Portaveus, però abans d'això no sé si hi ha alguna qüestió o hi ha alguna intervenció per part dels grups, en l'apartat de pregs i preguntes. Si no és així, doncs, dir-vos que, com us comentava, en la Junta de Portaveus... sí, endavant, conseller. Només un aclariment de funcionament. Nosaltres tenim una intervenció preparada, però és sobre el text que llegirem, i llavors la idea és que puguem fer-lo després. Sí. Jo el que demanava era si hi havia algun tema sobrevingut, alguna qüestió que es volgués plantejar, perquè com que és l'apartat de pregs i preguntes i és lliure intervenció de tots els grups polítics que formen part del ple del Consell, doncs era per si hi havia algun tema sobrevingut o que no s'hagués... que normalment els tractem tots en Junta de Portaveus, però sabeu que els grups, doncs, evidentment, les intervencions són lliures per part dels portaveus. Molt bé, doncs com us comentàvem, en sessió de Junta de Portaveus, l'equip de govern vam proposar que la lectura d'un manifest arran dels fets que han succeït al nostre país, i en tot cas procedeixo a la lectura, de la qual n'han sigut coneixedors els portaveus dels diferents grups del nostre Consell Comarcal. És un manifest a favor de la llibertat d'expressió i de rebuig a la violència. El 29 de gener, l'Audiència Nacional va decretar l'ingrés a presó del raper lleidatà Pablo Hasél, Pablo Rivadulla, acusat d'enaltiment del terrorisme i d'injúries a la corona, ingrés que es va fer efectiu després de ser detingut al rectorat de la Universitat de Lleida, on s'havia refugiat. Hasél ha estat condemnat per unes opinions manifestades en unes piulades i per la lletra d'una cançó, i és el primer artista empresonat a l'estat espanyol des dels inicis de la transició. Ni entenem ni podem permetre que algú pugui ser condemnat i empresonat per expressar les seves idees, sigui mitjançant les xarxes socials o a través de qualsevol disciplina artística. Considerem aquesta condemna, així com les de la resta de persones que es troben en una situació semblant, un atac directe a un dret fonamental com és el de la llibertat d'expressió personal i artística. Amb la mateixa fermesa amb què defensem la llibertat d'expressió, condemnem també la violència. L'onada de manifestacions a favor de la llibertat d'expressió han derivat en aldarulls i actes vandàlics a tot el país i hi ha hagut accions policials que han causat ferits, com la noia de 19 anys que va perdre un ull. Estem preocupats per tots aquests fets i fem, per tant, una crida a la calma. El passat 16 de febrer, després d'una manifestació pacífica en contra de l'empresonament de Pablo Hasél, hi va haver gent que es va dirigir a la comissaria dels Mossos d'Esquadra de Vic. Vàries persones van llançar pedres contra les finestres de l'edifici i van destrossar la porta. Aquest atac és inadmissible i va posar en risc els agents que en aquell moment estaven de servei i que complien amb el seu deure. Alguns van patir lesions. No pot ser que la defensa de la llibertat d'expressió derivi en violència i en un atac contra la seu policial dels Mossos a la nostra comarca, perquè la defensa de la llibertat i de la democràcia també és possible gràcies a l'acció del cos dels Mossos d'Esquadra. Volem reconèixer la feina que fan cada dia per vetllar per la nostra seguretat i sense reserves condemnem aquest atac que és inacceptable. D'acord. Aquest és el text que l'equip de govern vam considerar que era
necessari de portar en el ple d'avui, arran dels últims fets que ha viscut el nostre país. A partir d'aquí, les intervencions dels grups. La consellera Marta Buixeda crec que demana intervenció. Endavant. Sí. Nosaltres volem fer unes observacions en aquest manifest. Primer de tot, ens agradaria analitzar quines són les causes i com hem arribat fins aquí, fins a aquest grau de violència. De ben segur que no només és per la detenció d'en Pablo Hasél que hi ha aquests disturbis, sinó per tota una sèrie de fets i accions que en qualsevol democràcia madura i consolidada no passarien. Tribunals parcials i obsolets, una democràcia que defensa l'apologia del feixisme i del franquisme, que distorsiona fets i accions i que no li tremola el pols per empresonar-nos per les idees i encausar-nos per ser independentistes. Per tant, des de la CUP demanaríem que cal derogar la llei Mordassa i reformular el Codi Penal. Per altra banda, tampoc perdem de vista que la detenció d'en Pablo Hasél la va portar a terme els Mossos d'Esquadra amb la col·laboració de la Generalitat de Catalunya, que sense anar més lluny, la Generalitat a dia d'avui és acusació particular de 70 casos contra l'independentisme i que no fa pas molt va condecorar 423 agents per l'actuació després de la sentència, dels quals 140 són de la Brigada Mòbil. I recordar també que els partits que tenim actualment a govern van votar a favor de no retirar els projectils de foam, però ara ens lamentem tots que es buidin ulls. Per tant, part del problema ve del nostre govern. Doncs cal valentia política i fer canvis en les polítiques judicials començant per la Brimo, que els darrers dies s'han comportat com uns veritables salvatges sanguinaris i que les seves actuacions desproporcionades no augmenten la seguretat, sinó que fa que augmenti la crispació social. Per tant, ens agradaria que deixessin de criminalitzar la protesta, perquè tenim un problema si només ens importen els contenidors o els vidres del mobiliari. Ens estan vulnerant els drets i les llibertats i la història, en fets subjectius, ens ensenya que efectivament les protestes contundents sí que serveixen davant de la injustícia del sistema i la seva violència estructural. Amb elles s'han pogut derogar lleis injustes i conquerir drets. Si més no recordem la vaga de la canadenca o més recentment les armilles grogues, que van aconseguir coses que amb la paraula no s'havien aconseguit. Per tant, ha sigut la mobilització popular amb contundència i resistència que ha aconseguit grans fites. Ja està. No sé si hi ha alguna altra intervenció. President Antoni Piato aixecava la mà. Endavant, conseller. Bona tarda a tots. Gràcies, president. I en relació a aquest text o manifest sobre la llibertat d'expressió i en particular del cas d'en Pablo Hasél, m'agradaria fer algunes reflexions. La primera, estem totalment d'acord que hem d'avançar cap a la protecció i la salvaguarda d'un dret fonamental com és la llibertat d'expressió. El nostre ho diuen observadors internacionals que el posen davant d'estats europeus en el que alguns s'emmirallen. Ara bé, el nostre estat de dret és evidentment perfectible, com tots, i és per això que en ares aquesta voluntat de millorar la seva qualitat democràtica, el govern d'Espanya ha engegat la reforma del Codi Penal perquè alguns delictes relacionats amb la llibertat d'expressió deixin de ser castigats amb penes privatives de llibertat i ho siguin amb penes dissuasòries, com multes en cas que suposin un clar risc per l'ordre públic o la provocació d'algun tipus de violenta. Sense cap dubte avancem en la garantia de la llibertat d'expressió. Una segona reflexió que voldria fer és en relació al cas concret d'en Pablo Hasél. Aquest senyor ens el posen com a paradigma de la repressió de l'Estat per simplement haver fet unes cançons amb lletres reivindicatives. Però els hauríem de recordar que aquesta persona no només té sentències des de l'any 2014 per delictes que no ho serien amb la reforma del Codi Penal, que abans he esmentat, sinó que té dues de relatives agressions físiques, concretament a un periodista, per cert. Tot plegat és una mica contradictori a la defensa de la llibertat d'expressió amb l'agressió a periodistes. És l'acumulació de sentències el que ha fet que aquest senyor entri a presó. Com a demòcrates hem de respectar totes les expressions, tot i que no totes les expressions siguin respectables i defensables.
i els hi posaré alguns exemples del tema que estem parlant. El senyor Hasél, el senyor Àngel Ros, Àngel malparit, et mereixes un tret, t'apunyalaré, t'arrencaré la pell a tires. Arrel d'aquestes expressions, el senyor Ros va rebre greus amenaces de seguidors del raper. El senyor Hasél, l'any 2014, va ser condemnat per enaltiment del terrorisme, per expressar expressions del tipus penso en bales que impactin en clatís de jutges nazis, o és un error no escoltar el que canto com Terra Lliure deixant viu a Los Santos, o una altra com mereix que exploti el cotxe d'en Pachi López. O ja fora de l'àmbit musical, per tant no seria una expressió artística, ha fet tuits de tipus misògen on titlla les dones de bagasses, amb manifestacions del tipus escric poesia, sí, i també puc dir vés-te'n a menjar cigales bagassa, filla de la gran puta. Companys del ple, crec que aquestes expressions no són defensables sota cap punt de vista. Crec que la llibertat d'expressió tampoc pot emparar ni l'amenaça ni l'insult, i molt menys expressions misògenes. I una tercera de reflexió. La democràcia va de dotar-nos tots de normes que ens permetin viure, tots i totes, en ple respecte del que pensem. Cal necessàriament que siguem crítics amb els altres, però també hem de ser crítics amb nosaltres mateixos. Ser crítics amb aquells que no ens deixen expressar-nos, però també amb aquells que creen màrtirs per la seva causa. I el que estan fent és més mal que bé els drets fonamentals que diuen defensar. I un últim apunt. Res, i molt menys la llibertat d'expressió pot justificar aldarulls, crema de mobiliari, agressions a seus de diaris. Nosaltres condemnem tota la violència, absolutament tota. La violència no admet grisos i les imatges que tots hem pogut veure aquests dies no poden ser justificades de cap manera. Finalment, vull donar un suport exprés al cos de Mossos d'Esquadra i a la resta de cossos de seguretat i servidors públics. Demanaria als companys de la CUP que retiressin l'expressió de sanguinaris referents a forces de seguretat i de servidors públics. I finalment, crec com els polítics hem de buscar vies... Conseller, disculpa, els últims 20 segons, hi ha alguns problemes de connexió i els últims potser 20 segons ens ha costat de seguir-te. Sí, certament. Quan deies que demanaves una rectificació... Sí, demanaria una rectificació en quant al qualificatiu que han fet els companys de la CUP referint-se als Mossos d'Esquadra, anomenant-los, crec que ha sigut textualment bàrbars sanguinaris. Demanaria que rectifiquessin perquè crec que la llibertat d'expressió tampoc empara expressions d'aquest tipus i menys en un espai públic i de concòrdia com és un ple del Consell Comarcal. I finalment, acabo. Com a responsables polítics crec que hem de buscar vies de solució i no de confrontació. Res més. Gràcies. Gràcies, conseller. Una intervenció, suposo que per al·lusions per part de la senyora Marta Buixeda. Només volia aclarir que la paraula bàrbars no l'he fet servir. D'acord. Doncs bé, no sé. Crec que sí que ha fet servir la paraula sanguinaris. No sé si la vol retirar o la vol mantenir. No retiraré res del que he dit. No hi ha problema. En tot cas, totes les intervencions i també el text llegit per part de l'equip de govern queden recollits a l'acte de la sessió d'avui. No sé si hi ha alguna altra intervenció o alguna altra paraula. No. Entenc que la consellera Marta Buixeda veig que té aixecada l'opció de... No, d'acord, però ja no. Molt bé, doncs bé, gràcies a tothom i en tot cas finalitzem la sessió d'avui. S'aixeca la sessió, per tant. Gràcies per la vostra assistència i fins a la propera. Gràcies, bona tarda. Gràcies, bona tarda. Bona tarda.